La no violència és, a vegades, heroica, però no es necessiten superpoders. Es tracta d'una força que tu pots utilitzar en el dia a dia, entre la gent que t'envolta. Pensa-ho bé. Quins conflictes tens? Algun enfrontament familiar? Alvin Strait, un nord-americà de 73 anys, després de 10 anys sense parlar amb el seu germà per disputes familiars, es va assabentar que estava greu de salut i, al no tenir carnet de conduir, volgué anar a parlar amb ell, recorrent durant 6 setmanes els 466 quilòmetres fins a Wisconsin en una segadora de gespa. El germà acabà recuperant-se i tornar de nou amb la família. Conflictes amb els fills? Arun Gandhi, net del conegut Mahatma, havia de recollir el cotxe del seu pare al taller i, en arribar tard, va excusar-se amb una mentida per vergonya, perquè havia anat al cine. El pare, dolgut per la mentida, va respondre que tornaria a casa caminant, tot meditant en què s'havia equivocat educant-lo. Arun mai més mentir, després de l'experiència de conduir el cotxe de nit darrere del pare, que caminà 5 hores i mitja als 29 quilòmetres. Conflictes veïnals? Als habitants del suburbi de Kangemi, Nairobi, se'ls va barrar el pas als carrers del luxós barri contigu Mountain View pel simple fet de ser pobres. Però un grup de dones protestà despullant-se davant dels guardes, fent-los avergonyir per cooperar amb tal discriminació, fins que finalment reobriren el pas. Hi ha molts exemples. Aprèn-ne més. Inventa tu mateixa un altre final als conflictes. Sigues creativa per buscar terceres vies. Què podria tocar el cor de l'altre? Què canviaria la realitat? Tu també pots millorar el futur que t'envolta. Mou la no violència.